PIME més competitiva en categoria petita empresa és per Mel Múria. Recull el Premi Rafael Múria, empresari. L'empresa apícola Mel Múria del Perelló va rebre el premi aquest dijous a la petita empresa més competitiva. Ho va fer a la 31a edició dels Premis Pimes que van tindre lloc al Museu Nacional d'Art de Catalunya, un acte que reconeix les millors iniciatives del teixit empresarial català. Mel Múria és una empresa familiar que treballa amb abelles des de 1810 i que es dedica a la producció, envasatge i comercialització de la mel. La seva aposta per la divulgació, el compromís de l'empresa amb la natura i el medi ambient, així com la qualitat dels seus productes, l'han fet mereixedora del premi a la petita empresa més competitiva. En els darrers anys no ha deixat de rebre premis i reconeixements gràcies als seus productes bio i ecològics en diferents fires d'arreu d'Europa. L'acte va reunir personalitats del món econòmic, polític i social, entre els quals el president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, i la vicepresidenta del govern, Carmen Calvo.